Somriu i diu que no té pressa i anar a l'infern no m'interessa. Vinga, amor! I el sisè encara aguantava, dormint al món a la vora del tren, però ell mai no s'hi tirava i sempre deia que a la matinada es mataria. Us toca! Però somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt i a l'infern no m'interessa. Hem vist diables, hem vist els barcançaires i hem vist molts voluntaris. També graners, altra gent que està tocant. I el que podem dir en aquests moments és que continua havent una riuada de gent baixant. Hi haurà un batec amb la participació dels assistents a aquests punts grocs, un batec amb una melodia que marcarà el ritme de l'acció. El passeig dels països catalans de Salt, ple de gom a gom, gent vinguda d'arreu, de totes les comarques del nord, fins i tot més enllà de la frontera. Un fort aplaudiment als companys, als amics, als germans de la Catalunya del Nord, que també són